la castellana han après a pronunciar el teu cognom? Ho han après? No ho sé perquè no hi he tornat. La que sí que vaig veure que va aprendre a pronunciar el meu cognom, que primer es va equivocar molt malament i després ja el va dir bé, era la Rosa Díez. Perquè primer em va dir Turel, com que no em va escoltar, quan jo vaig començar a parlar va marxar. I llavors em va contestar sense haver-me escoltat. Però llavors a la segona, com que no li va agradar el que li vaig dir, perquè ella defensava la independència dels pobles, doncs i després ja em va dir Turull. És molt d'escoltar la Rosa Díez o no? A mi no, va marxar, quan vaig sortir va marxar. S'escolta amb ella. Ah, que sí? Jo sempre l'he vist així, socialistes. Diu, si fer de portaveu a CDC i a UDC alhora és complicat. No, al Parlament gens, perquè anem absolutament a la una. Sí? Aneu a la una? A la una, totes les votacions. Això ho preguntaré a la Carmen. Doncs digue-li, Carme, si mires totes les votacions del Parlament, totes anem a una. Està aclarit ja la pregunta. Un petó, me diu la Laura. Si pots fer un petó, te'l faig jo. Sí? Molt bé. Però qui t'ho diu, això? La Laura. Ja, però la Laura segur que no pica, no rasca com tu. Home, no, te puc assegurar que no. Diu, per què no hi ha una candidatura unitària a Europa? Me diu l'Albert. Perquè ens vam quedar sols a Convergència defensant-ho. Molt bé. Què hi pinta el Duran al procés? Aquesta l'he resumit, perquè és molt llarga i era una mica complicada. El Duran, doncs, donant suport al 9 de novembre de totes. Sí? Sí. A tope. Bon profit, m'ha dit un. Com que estàvem dinant junts aquí a la... Gràcies, i aprofito per convidar a tothom a participar d'això. La cassola del tros és espectacular. És una altra manera de la dieta mediterrània. Perfecte. Diu, hi ha alguna possibilitat de proclamar la independència ara, que has acabat de dinar i estàs una mica més d'allò? Si no hi ha unes urnes no es pot proclamar. Sense urnes res? Sense urnes res. Perfecte. Diu, bueno, això mos ho diu el Cataloniaman, diu, tenim pressa, però això ja és una cosa que et deixa aquí. I n'hi ha un altre que també és a nivell de comentari, que és força i endavant per assolir la llibertat nacional de manera pacífica, que ens ho diu la Montserrat, i també és una cosa que ens deixa aquí, no és ni cap pregunta. No, doncs estem tots allà mateix. Queda molt poc, ens hem esperat 300 anys, queden molts pocs mesos. Estupendo. Merci, Jordi. Gràcies a tu. Ja està, ei, que consti que he contestat tot el que m'heu dit que havia de preguntar Jordi, ho he fet. Senyor Turull. No, tu no has contestat, tu has preguntat, he contestat jo. Jo he preguntat i tu has contestat, correcte. Gràcies. Gràcies. Ensenya el paper on ho has fet. I això no ho enviaràs? Ara ho penjaré i ho farem córrer pel Twitter. Són aquells amb papers de bar, no? Són respostes, són preguntes que ens ha fet gent de Twitter. És com el contracte del Messi. Tinc el Turull a mà. Voleu que li pregunti alguna cosa? O sigui, el tuit ha sigut aquest. Està fent una mica d'incògnit. No, jo trobo. Aquí, l'agafem, pim-pam, i trobo a preguntar si li ve de gust. Li ha vingut de gust, collons, estupendo. Jo trobo que té gràcia. Gràcies. A veure què dirà la Rosa Díez, Merci, Jordi. Bona. Adéu, merci. Gràcies a tu. Adéu. Adéu.